Ahir els ho explicàvem. Aquest cap de setmana hi ha tornat a haver una baralla a la zona de la Sardana a Reus. Els veïns n'estan farts i fins i tot s'han organitzat en una plataforma per reivindicar més seguretat. Avui volem parlar amb Dolors Vázquez. Ella és la regidora de Seguretat Ciutadana de l'Ajuntament de Reus. Senyora Vázquez, moltes gràcies per ser amb nosaltres. Hola, bona nit. Gràcies a vosaltres. Regidora, què passa a la Sardana? Bé, passen moltes coses, però crec que no podem parlar de falta de seguretat. En tot cas, crec que hem de parlar d'algun conflicte puntual de convivència i amb una necessitat potser que se faci un estudi sobre la Sardana a nivell més transversal, no només de convivència, sinó també a nivell urbanístic i de model, no? per poder canviar una mica la situació de la zona, que en aquest cas, des de la part que a mi em toca, ja s'està treballant i s'està fent cada dia una tasca molt important per mantenir aquesta convivència. Els veïns que precisament aquestes setmanes s'estan queixant i estan reivindicant, ells diuen falta de seguretat, vostè diu que no. Què els diem a aquests veïns per respondre'ls de cara als propers dies, les properes setmanes? Aquest és un problema que ve fins i tot abans del confinament. Bé, sobretot és un missatge de tranquil·litat i que la zona de la Sardana és ara mateix una zona prioritària per la regidoria. De fet, els veïns, els hi podem dir, perquè és així, és un fet objectiu, que estem treballant des de fa dies amb no només una intervenció de patrulles allà a la tarda, sinó a la nit, cada dia, de forma contínua, sobretot per vetllar, no?, per aquesta convivència. S'està fent, estan donant bons resultats. Jo parlo de que no és un problema d'inseguretat, és més aviat altres problemes que estem estudiant, no?, la manera de poder donar solució. I sobretot és important també donar aquest missatge de tranquil·litat als veïns, en el sentit de que hem passat una situació de pandèmia que ens ha fet confinar-nos a tot, que això ha significat també la impossibilitat de dur a terme aquelles accions a nivell d'Ajuntament que teníem previstes en un mig termini o a principis d'any, com era la instal·lació de la segona fase de les càmeres de videovigilància, i que afortunadament des de l'aixecament dels processos i els terminis administratius ara podem dir que a molt curt termini que se farà realitat aquesta instal·lació, aquesta implementació dels sistemes de videovigilància que ja en el seu dia es va anunciar que era una realitat. Hi ha aquest projecte de càmeres de videovigilància que s'ha vist afectat, com diu vostè, per la pandèmia. Amb tot, hi ha càmeres a la plaça de la Pastoreta que enfoquen precisament cap a la zona més conflictiva, en aquesta zona de la Sardana. No sé si s'utilitzen aquestes imatges per poder detenir o per poder detectar exactament què és el que hi passa. Evidentment, tota la imatge és necessària, però també hem de vigilar. Les imatges ens estan ajudant, però el que volem és una mica reforçar aquesta situació amb la implementació encara de dues càmeres més, que ja es van dir en el seu dia, que diguem que abarcaria tota la zona de Comte de Reus i Sardana, i que creiem que junt amb la que hi ha a la zona de Pastoreta ens ajudarà, evidentment, encara a que la zona i a que els veïns puguin tenir aquesta, o que puguin tornar a tenir aquesta sensació de tranquil·litat. Jo m'agradaria enviar un missatge positiu. Estem treballant, no és una zona que tinguem o que no pensem en ella, i que ara és ara, crec que entre tots fem l'esforç de que aquestes situacions o aquests conflictes, o no dir conflictes, sinó aquestes situacions puntuals que s'han produït, que no torni a passar ni allà ni en altres zones de la ciutat, tot i que sabem que a vegades és ben difícil per la mateixa densitat de població que som, no? Però que estem molt a sobre, i que amb això també ha sigut hem parlat precisament amb representants veïnal de l'Associació de Veïns de la zona, li hem donat aquest missatge, hem tingut una reunió molt profitosa en aquest sentit, i crec que tots plegats hem d'anar a treballar perquè hi hagi aquesta serenor i aquest canvi de percepció que ara mateix es pot tenir.
Dolors Vázquez, la regidora de Seguretat Ciutadana de l'Ajuntament de Reus, moltes gràcies per atendre l'antena de Canal Reus. Gràcies a vostès. Adéu, bona tarda.